Hem fet les visions de dues persones des de l'àmbit de la pròpia administració. Si els sembla, abans de fer la pausa, perquè després faríem doncs, una visió diferenciada, volen fer algun tipus d'intervenció, de pregunta, les altres persones de la taula? Voleu fer alguna aportació, interpel·lació? Allà, sisplau. Bon dia, Esteve Lletrada, del Departament de Justícia. Soc membre dels nous equips de millora contínua que s'han constituït fa un parell de mesos. Dues preguntes, una pel senyor Abad i l'altra per la senyora Tellado. Pel senyor Abad, una mica amb el tema de... Espera, que ho tenia aquí apuntat. Sí, d'alguna manera... amb el tema de decidir una mica... a veure si m'aclareixo, perdó. Si d'alguna manera amb el temps de resolució d'assumptes, si d'alguna manera hi ha algun estudi, imagino que sí, jo ho ignoro, no? Quan en alguns països d'Europa es posi, diguéssim, com un límit, un barem, diguéssim, màxim, a partir del qual es pot demanar responsabilitats, diguéssim, a la... als òrgans judicials i als tribunals. Faig les dues preguntes. Una seria pel senyor Abad i l'altra per la senyora Tellado. La diferència aquesta de percentatge en quant als serveis d'orientació jurídica, no? Que pràcticament el 60% de persones ho sol·liciten dins de l'àmbit civil, i en canvi per la assistència jurídica gratuïta és de l'àmbit penal. Bueno, si podries explicar una mica el tema aquest. Gràcies. La pregunta és interessantíssima. No et puc respondre, però crec que m'aproximo. A veure, no conec si s'ha fet aquesta... De ser sincer, si en els indicadors de taxa de resolució, doncs, i la part, evidentment, la durada del procediment, la dilació del procediment, la taxa de congestió, de litis pendència, és l'obsessió. Vull dir, quan estem tardant, quan tarda el procés, més del que hauria de tardar. I, per tant, està mesuradíssim. I tenim comparatives i, si podem, fins i tot tindrem oportunitat d'entrar-hi. Jo no conec que des d'un punt de vista de responsabilitat extracontractual de l'administració, responsabilitat patrimonial de l'administració, que és una figura tant de dret francès o continental com de dret comú o saxó, no conec que hi hagi cap situació més enllà dels errors judicials, que és una altra qüestió. És a dir, el típic, bueno, escolti, he estat 5 anys a la presó i ara es demostra que jo no tenia absolutament cap responsabilitat respecte al delicte que se m'ha imputat. Per tant, vostè, torni'm aquests 5 anys. No? En la dilació, insisteixo, aquí, a l'Estat, no existeix. De fet, hi ha aquella màxima, no? Compliéndose todos los... Bueno, dic en castellà perquè... excepto los plazos para resolver. No? Vull dir, pom, ja era la... serà interessant de veure-ho. Jo crec que és un espai, els primers que segurament exploraran aquest àmbit, si és que no l'han explorat ja, serà la justícia en el model anglosaxó, perquè aquí sí que... Sí. Sí, això, Joan, i contestant a aquest tema de la dilació, no tinc aquí les dades, per tant, entre cometes el que diré, tinc entès que Noruega sí que té un sistema... especialment per als jutges, que un cop ha acabat el judici, en el seu sistema informàtic, els hi posa avís de quant temps li queda per dictar la sentència. I cada dia saben que té aquell tema que se li acaba tants dies per dictar sentència. I a partir del dia en el que li toca que ser el termini màxim per dictar la sentència, cada dia que es retarda té una conseqüència econòmica en la seva retribució econòmica. O sigui, directe en el magistrat. Sí. Vol dir que si ho té el jutge, pot ser que sigui un sistema doncs, generalitzat. Jo m'afegeixo després per la Dora, perquè em sembla que és una reflexió bona
que hauries d'afegir? Perquè jo, a mi em consta que us preocupa molt, ja que has fet un estudi tan detallat de la justícia gratuïta, si més no, que quedi constància una vegada més de que aquesta justícia gratuïta en bona part s'hauria de finançar amb les taxes judicials. I crec que hauria de constar, almenys en acte, de que una vegada més aquestes taxes judicials que es paguen en els plets que es tramiten a Catalunya, aquesta recaptació no arriba a Catalunya. Totalment d'acord, i a més aquí tenim el director de serveis i tenim la subdirectora de gestió econòmica de l'àmbit d'administració de justícia. Si no recordo malament, hem rebut uns ingressos d'un milió d'euros en tot el concepte, per tant, totalment d'acord, res a dir, a veure si algun dia ho aconseguim. Donant resposta a la pregunta que s'ha fet, hi ha una diferència significativa. Els serveis d'orientació jurídica el que fan és donar un primer consell orientador a les persones que davant un conflicte, qualsevol tipus de conflicte, pues volen saber on han d'acudir, si tenen possibilitat de procediment judicial o no, i sobretot se'ls informa de la justícia gratuïta, de com fer-ho i quins són els requisits per poder tenir justícia gratuïta. Per tant, el ciutadà que s'adreça al servei d'orientació jurídica normalment som per temes civils. Què passa en l'àmbit penal? Com comencen moltes vegades, no sempre, i aquí també tenim advocats i procuradors que podran explicar-ho millor que jo, no? Com comencen moltes vegades els procediments penals per la part del demandat, l'acusat en aquest cas? Doncs moltes vegades amb una assistència lletrada a la comissaria i després davant el jutjat. Vull dir que aquests ja no passen pels serveis d'orientació jurídica perquè tenen una línia directa a l'administració, no? I per tant a gaudir d'aquest advocat d'ofici. Després es comprovarà si té o no mitjans per tenir dret o no a la justícia gratuïta. Aquí també s'han de saber diferenciar, ton d'ofici no és el mateix que justícia gratuïta, hi ha diferència important. L'advocat de ton d'ofici el nomen és quan una persona que ha de ser defensat no té recursos o, si en té, no disposa en aquell moment d'un advocat que el pugui representar. Després li haurà de pagar els honoraris. Per tant, estar advocat d'ofici, procurador d'ofici, no té per què anar lligat a insuficiència de recursos. Jo, per complementar la qüestió que preguntava l'Esteve i el que dèiem el Ramon de la responsabilitat dels jutges i magistrats amb la dilació dels procediments, amb el temps de resolució, és veritat que aquí l'única mesura que s'ha anat adoptant i de forma relativa és la via disciplinària, vull dir, és una falta disciplinària de qualsevol empleat públic, no, no només l'àmbit de justícia, els retards o negligències fefaents, no, en la seva feina. Però és veritat que la inspecció del Consejo, quan entra els jutjats a avaluar aquells jutjats que tenen més retard, més col·lapse, l'escala de responsabilitats, la delegació va baixant, no? I acabem, és culpa del lletrat, el lletrat és culpa del personal i tothom es va intentant traient les responsabilitats de sobre. Però és veritat que l'única via que hi ha ara com a responsabilitat i que sempre existeix és la disciplinària també. Bon, jo sobre aquest apunt, si em permeteu fer una reflexió. A veure, jo crec que el que tu has comentat com una possibilitat a reflexionar, no? És a dir, que hi hagi un incentiu per eficàcia i també una possible penalització econòmica per ineficàcia. Doncs jo crec que no podem culpar d'això o d'aquests endarreriments només els jutges. És a dir, tot el personal del jutjat i que treballa en l'administració de justícia com a tal, qui té la seva part de responsabilitat? I estic pensant en casos molt concrets i que ens trobem. Moltes vegades el problema no és la resolució que es pren com a sentència o com a auta per part de, o interlocutòria per part del jutge, sinó després l'execució de la resolució. O sigui, nosaltres vivim casos, però tots els dies, on l'execució de la resolució pot trigar més que la resolució en si mateix. Puc posar un exemple d'aquesta setmana. Porto, representant un client que ha adquirit actius concursals, porto 8 mesos esperant el manament al registrador per la inscripció registral. Es va expedir un primer manament, va arribar al registre de propietat i es va qualificar amb defectes. Va tornar al jutjat 7 mesos més esperant, i això, i reclamant-ho cada setmana amb el procurador de la concursada.
no hi ha forma d'aconseguir un manament que arribi al registre i, a més, que arribi online, per descomptat, arriba en paper, el qual, a més, s'ha perdut el document. Bueno, una cosa, això no és culpa del jutge. O sigui, no podem culpar els jutges de tot el que passa. Jo crec que, i a l'hora de deslindar responsabilitats, no és senzill, no? Però realment s'hauria d'aconseguir, hauria d'haver-hi algun tipus d'inspecció generalitzada que afavoreixi l'eficàcia de l'oficina judicial, no? Disculpa, Esteve, la teva pregunta, perquè la contesta ha estat més que si hi ha alguna mesura, és en relació a penalització de professionals concrets. Anava més enfocada a la retribució al ciutadà o a l'usuari per als perjudicis que li generen aquesta manca de resposta. Anava enfocada més que res en el sentit que hi hagués establert per l'administració de justícia pròpiament uns determinats temps, diguéssim, màxims, a partir dels quals es podrien demanar responsabilitats. Teniu raó que, evidentment, no és només el jutge, és tot el sistema. No, perquè jo només afegir que una via primera d'aproximació, que jo insisteixo, i que, a més, permetria no individualitzar el responsable, després potser sí que es podria arribar a repetir, si es demostra que algun professional... Seria que, evidentment, el que està claríssim és que s'ha generat un perjudici que el ciutadà no havia d'assumir, l'administrat no havia d'assumir. Per tant, aquest rep la compensació, que és la clàssic barem causa-efecte de qualsevol responsabilitat de l'administració en l'exercici dels seus serveis, en la prestació dels seus serveis. Després, si un cas, seria a mi la de Noruega, em sembla molt, sincerament, molt, molt bèstia, perquè bàsicament per això, i fins i tot perquè en alguns casos... una mesura tan dràstica, a part de no ser solidària en relació a tot un conjunt de factors que poden provocar aquest endarreriment, escolta, al final també vigila que no hi ha processos que realment tenen una durada en el temps perquè no pot ser d'una altra manera. Processos penals complexes, vull dir que no sempre la dilació d'un procés, tot i que majoritàriament sí que pot ser, no és deguda a una manca de diligència o de celeritat impresa pels, sinó que ve derivada per la pròpia complexitat del procés, no? Això també és important. La nostra voluntat com a Departament de Justícia és avançar en aquest àmbit, i hi ha algunes persones que esteu aquí a la sala, formeu part d'aquests equips d'avaluació i millora contínua, precisament proposats per fer això. És a dir, la visió d'equip, la visió no tant de l'individu en concret, sinó de l'equip que pugui fer el que en altres àmbits de gestió de la qualitat es parla de les cartes de servei i, per tant, els compromisos davant del ciutadà, el compromís de prestació d'aquell servei, i que hi hagi pautes, evidentment, que puguin afavorir l'interès de l'equip, per tant, de l'oficina en concret, d'aquell jutjat en concret, assolir una millora contínua i un element més d'excel·lència, ha de fer que no sigui tant, potser, amb alguna visió més nostra, la persona en concret, sinó els resultats de l'equip. De tota manera, tal com dèiem abans, queda aquí per escrit la necessitat de que hi hagi algun àmbit de... afavorir aquesta millora i de fomentar l'exigència de cara al ciutadà. Alguna intervenció més? Doncs, si els sembla bé, el que podríem fer és fem la pausa, descansem 20 minutets, per tant, quan faltin com a molt 5 minuts per les 12, a veure si podem fer-ho una miqueta abans, tornem aquí a la sala i continuem. Moltes gràcies.